Bon dia, el meu nom és Leina Galmés i avui a les cinquenes jornades d'experiències docents vos explicaré com implementar les pauses actives a la universitat. Aquesta experiència docent està marcada dins del curs de tercer del grau d'educació primari, concretament a l'assignatura d'educació física i hàbits saludables. És a dir, està dirigida als futurs mestres d'educació primari, concretament entre els cursos de primer i sisè de primari. Aquesta experiència va començar el curs 2021-22, quan les classes teòriques encara se realitzaven de manera online, degut a la Covid-19, i l'hem continuat de manera presencial en el curs 22-23. Aquesta experiència docent va sorgir durant el curs 21-22 perquè quan explicàvem de manera teòrica les pauses actives, que és un contingut d'aquesta assignatura, un alumne em va dir però Aina, si tant de beneficis té, per què no ho fem nosaltres també de manera pràctica? I vaig dir, i de té raó, per què no ho fem nosaltres de manera pràctica? I de llavors ho han realitzat a cada sessió teòrica. Quin és l'objectiu dins de la meva assignatura de realitzar les pauses actives? Per una banda, treballar les pauses actives de manera pràctica per afavorir un aprenentatge significatiu, ja que és un contingut teòric de l'assignatura. I per altra, practicar les pauses actives per afavorir l'activació per part de l'alumnat i la seva concentració durant les sessions teòriques. Què són les pauses actives? Són activitats físiques o descansos actius, perdoneu. Pauses actives i descansos actius són sinònims. Són activitats físiques que tenen una durada entre 5 i 10 minuts, estan dissenyades per desenvolupar-se dins de l'aula durant l'horari lectiu, dirigides per part del professorat, sense necessitat d'emprar material específic i d'una manera senzilla, divertida i significativa per l'alumnat. Poden estar relacionades amb un contingut, amb un sabor bàsic de l'assignatura, o no tenen per què. Per què treballar les pauses actives dins d'educació primària? Aquesta és l'explicació que els donen els meus alumnes. La població infantil no compleix amb les recomanacions mínimes d'activitat física, passen molt de temps d'oci ocupat amb ocis sedentaris i tenen molt de temps de mirar pantalles. A més, les nines són més sedentàries que els nins i les classes socials més desafavorides també són més sedentàries. Per tant, l'escola és un lloc privilegiat per poder afavorir un augment de la pràctica d'activitat física. Si fem dues pràctiques de pauses actives en el dia dins de l'escola, 5 dies per setmana, podem augmentar fins a 100 minuts de pràctica d'activitat física d'aquesta població infantil i, per tant, els podem apropar a complir amb aquestes recomanacions que ens dona l'Organització Mundial de la Salut en quant a pràctica d'activitat física. Quins beneficis aporten aquestes pauses actives? Per població infantil, però també per població adulta. És a dir, ho podem aplicar amb el nostre alumnat que tindrà els mateixos beneficis. Activitat física és benefici per la salut, per tant, beneficis a nivell físic, psicològic i social, millora el rendiment acadèmic i l'atenció per part de l'alumnat, millora la seva autoestima i motivació, disminueix les conductes disruptives, disminueix l'ansietat o depressió, i redueix els factors de risc associats a l'acumulació de llargs períodes de sedentarisme. Per què treballar les pauses actives dins el grau d'educació primari? Volia fer referència a aquests proverbis xinès de digue-m'ho i ho oblidaré, mostra-m'ho i ho recordaré, involucra'm i ho aprendré. Treballar aquest contingut d'una manera pràctica afavoreix un aprenentatge significatiu per part de l'alumnat, a més d'aportar-los beneficis, com per exemple millorar la cohesió del grup classe, millorar el seu nivell d'atenció o millorar la seva salut perquè fem una aturada dins d'aquest període de sedentarisme. Les pauses actives, en termes generals, tenen un objectiu principal, que és reduir els temps de sedentarisme durant l'horari lectiu i augmentar els temps d'activitat física per millorar la salut. Però poden tenir altres objectius secundaris, com per exemple millorar el rendiment acadèmic a través de l'utilització d'activitat física a l'aula o reduir les conductes disruptives. Quins aspectes hem de tenir en compte a l'hora de realitzar una pausa activa? Implicar grans grups musculars, que les activitats físiques siguin intenses però també divertides, incloure una rutina per relaxar en el final de la pausa activa, que no sigui necessari material perquè sigui ràpida d'implementar, que l'organització no ens doni molt de temps, valorar si poden sortir de l'aula, per exemple en el passadís, o potser no ens interessa, i demanar suport en el professorat d'educació física si tenim qualque dubte. Aquí teniu el meu correu electrònic, si qualcun de vosaltres voleu implementar una pausa activa dins les vostres sessions, estaré encantada d'ajudar-vos en el que pugui.
I què més hem de tenir en compte sobre implementar-les? Valorar les necessitats del nostre alumnat. Si és primera hora, per exemple, i potser encara estan una mica dormits, podem fer una pausa activa en el principi de la classe per despertar-los una mica, activar-los i que ja comencem la classe amb més atenció. O potser és la darrera classe des de matí, duen 6 hores asseguts en aquestes cadires de fusta tan còmodes que tenim. Potser és un bon moment per fer una pausa activa i afavorir que tornin a connectar amb l'explicació que estem fent i implicar l'alumnat dins del disseny d'aquestes activitats. Quan els expliquen als meus alumnes com dissenyar les activitats per a alumnes de primari, d'entre 6 i 12 anys, els dic que tinguin en compte qualque cosa que connectin amb els infants, que els cridi l'atenció. Un conte, una pel·lícula, alguns dibuixos animats, per exemple. En el cas dels meus alumnes universitaris, el que faig és emplear una llista de cançons que han creat ells. En el principi d'assignatura, a través de l'aula digital, m'ho han dient els títols de cançons que volen que fiquem en aquesta llista de reproducció i jo els vaig ficant durant les pauses actives empleant les cançons que ells han triat. I ara us volia mostrar alguns exemples. Aquesta pausa activa està pensada per primer i segon de primari, és a dir, alumnes entre 6 i 7 anys, però és molt fàcilment aplicable a l'àmbit universitari. En aquest cas, l'alumnat se col·loca dret a davant la seva taula i el docent va fent preguntes on les respostes han de ser vertader o fals. Si la resposta és vertader, l'alumne fa un vot i pica les mans en l'aire, i si la resposta és fals, s'acota i toquen les mans en terra. Aquesta pausa activa, per exemple, està relacionada amb un contingut teòric de l'assignatura. La intensitat seria moderada, no hi ha una gran exigència física, però a nivell cognitiu sí, perquè estem fent preguntes relacionades amb el contingut de l'assignatura. Per tant, l'exigència cognitiva en aquest cas seria alta. Ho podrien realitzar durant 5 minuts, més o manco, i la tornada a la calma per reduir la intensitat de l'activitat física i afavorir la transició a tornar-nos a seure a la cadira, podria ser fer la mateixa activitat, però en lloc de drets, asseguts. Si la resposta és correcta, simplement aixecant les mans, sense votar. I si la resposta és incorrecta, mos tombam en l'esquena aferrada en terra, panxa per amunt. Més exemples de pauses actives. Amb els alumnes de l'assignatura d'Educació Física i Hàbits Saludables fèiem pauses actives d'entre 3 i 5 minuts i combinàvem exercicis aeròbics i exercicis de força. Dins dels exercicis aeròbics fèiem passes de ball molt senzilles, com per exemple una V baixa o una V baixa invertida, córrer en el lloc, diferents tipus de multisalts, com per exemple obrir i tancar cames a la vegada que obrim i tancam braços. I els exercicis de força fèiem squats una cama, planxes, flexions, exercicis que no ens requerisquin ni massa espai ni material addicional. I com us he comentat, empleàvem la música com un element motivacional durant la pausa activa per mantenir una intensitat elevada de l'activitat. La tornada a la calma fèiem exercicis d'equilibri, de respiració i estiraments i durava un minutet, més o manco. Aquestes pauses actives les vaig dirigir jo durant les 6 primeres setmanes de l'assignatura, perquè els alumnes vessin diferents exemples de com fer una pausa activa i se familiaritzessin més amb el contingut i amb com s'ha duia a la pràctica. I a partir de la setmana número 7 de l'assignatura varen ser els alumnes els que van realitzar les pauses actives de manera voluntària. Vàrem organitzar per lo que quedava d'assignatura qui faria la pausa activa cada setmana. I quan normalment ho fèiem a mitjana sessió, aturàvem, fèiem la pausa activa, l'alumnat que li toqués aquella setmana la dirigia i després ens tornàvem a seure. En aquesta foto podeu veure com un alumne està dirigint la pausa activa i el reste del grup l'està fent. Com veus, no se necessita massa espai i és una aula d'esquí en xifra i va funcionar molt bé. La participació era molt alta, tots els alumnes ho feien. També us he volgut dur un altre exemple de pausa activa. En aquest cas són unes jornades que van fer en el Guia en Xifra el mes de novembre. Eren unes jornades de promoció dels hàbits saludables en els centres escolars i estaven dirigides a l'alumnat del grau de primari, però també a professorat de primari i secundari de les Illes Balears. I en aquest cas van fer una coreografia molt senzilla en la cançó de I Feel Good, de James Brown, i eren exercicis molt repetitius, molt senzills de fer, i si heu estat en el saludat des d'aquí en xifres sabeu que no hi ha gaire espai entre cadira i cadira, però
se pot fer. Com a conclusions, l'alumnat expressa l'experiència positiva de realitzar les pauses actives i com ha afavorit l'adquisició del contingut, és a dir, sí que han aconseguit que sigui un aprenentatge significatiu. L'alumnat expressa la motivació i el bon clima d'aula que afavoreixen les pauses actives, per tant, ens afavoreix les reconnexions d'explicació que estem fent i que hi hagi un bon clima dins del grup classe. Hi ha hagut molt bona participació durant les pauses actives, tant a l'hora de participar com a espectador, diguéssim, com a l'hora de presentar-se voluntari per dirigir-les. I un altre aspecte que m'ha agradat molt com a professora és que els alumnes que ja feien pràctiques en els centres escolars les han posat en pràctica amb el grup d'infants de primari. I el professorat de les escoles no les coneixia i han introduït aquest contingut com un contingut nou dins de les escoles. Per tant, la translació dins del seu futur món laboral també ha estat molt positiva. Us deixo aquí algunes referències bibliogràfiques relacionades amb el tema i donar les gràcies al grup d'investigació en ciències de l'activitat física i l'esport de la universitat i per descomptat als alumnes que han fet possible que duguem a terme aquesta experiència docent. Moltes gràcies.